Anem a fer el problema 17 del dossier organització de la matèria. El problema 17 diu el següent. Tenim una massa de 50 grams d'un material desconegut, aquest d'aquí. 50 grams d'un material desconegut. La seva temperatura és de 95 graus. El deixem caure en un vas de precipitats amb 150 grams d'aigua a temperatura ambient a 25 graus. 50 grams d'aigua a 25 graus. Aquest és el cos calent i aquest és el cos fred. L'aigua és el cos calent, el material desconegut, perdó, l'aigua és el cos fred, el material desconegut és el cos calent. Un cop s'assoleix l'equilibri tèrmic, és a dir, que les temperatures del cos calent i cos fred són idèntiques, la temperatura final és la mateixa, un cop s'assoleix l'equilibri, ens demanen quina és la calor específica del material desconegut. Coneixent aquesta calor específica, podem saber de quin material està fet aquest material desconegut. Bé, un cop plantejat i entès el problema, com sempre, el que fem és passar les dades que ens han donat, aquí ens donen la calor específica de l'aigua, i diferents calors específiques de diferents materials i haurem d'esbrinar quin d'aquests és el material que composa aquest objecte desconegut. Anotem la massa del cos calent, que és 50 graus, la temperatura inicial del cos calent, 95 graus centígrads, la massa del cos fred, 150 grams, i la temperatura inicial del cos fred és 25 graus centígrads. Passem al sistema internacional les masses i tenim també com a dada la calor específica de l'aigua, com és natural, i ens diuen una altra dada interessant, i és que l'equilibri tèrmic s'assoleix a 27,39 graus centígrads. L'apuntem aquí. Quina és la calor específica X d'aquest material desconegut? Al igual que en un problema anterior resolt en el vídeo tutorial, el problema 15, el plantejament sempre és el calor cedit pel cos calent és igual a menys el calor absorbit pel cos fred. El signe menys es posa perquè la igualtat sigui certa. 4 no és igual a menys 4. 4 és igual a menys menys 4. Menys per menys, més. A continuació, desenvolupem l'expressió de la calor en els seus factors: calor específica, massa del cos calent, temperatura final del cos calent, temperatura inicial del cos calent igual a menys calor específica de l'aigua, que és el cos fred, massa del cos fred, temperatura final del cos fred, temperatura inicial del cos fred. Després substituïm totes les dades que tenim, que estan les unitats correctes, i només es queda aquesta incògnita molt fàcil d'aïllar, que dona que la calor específica del cos desconegut és aquesta. Per tant, aquest cos, si mirem la dada, és un cos composat pel material ferro, ja que la dada de la calor específica és molt similar a la que ens dona aquí i no s'hi assembla a cap de les altres. Hem esbrinat la calor específica del cos incògnita i també el material del que està fet. Cada material té una calor específica que és perfectament coneguda i està tabulada.